Puc veure unes imatges d'aquesta mostra de cinema, però evidentment no eren les imatges que tocaven. Seguim, perquè el Museu Arxiu Tomàs Balvei ha inaugurat una nova exposició, Farmàcia de Guerra. Aquesta nova mostra de la segona planta del museu és una simbiosi entre la temàtica generada per la batalla de Cardedeu i la vocació farmacèutica. Una nova exposició al Museu de Cardedeu és Farmàcia de Guerra. Una exposició que es va voler lligar amb la de la batalla de Cardedeu, que encara hi és a la planta baixa del museu, i la Farmàcia Balvei, ja que està a la mateixa planta i és el mateix tema. La nova exposició està situada a la segona planta i reflecteix les maneres que hi havia de curar un soldat des de la Primera Guerra Mundial fins fa uns anys. I destaquen unes formacioles penjades a la paret i portades per uns burros, tal com es feia a l'antiguitat. Però el més rellevant és, sens dubte, una farmaciola treta del fons del museu, que era de la Creu Roja de Cardedeu. Al seu costat també n'hi ha una de Granollers. En la preparació de l'exposició hi han col·laborat el Museu d'Història de la Medicina i la Creu Roja, i així es veu per les nombroses aportacions. La propera activitat del museu serà la peça destacada. S'exposaran dues daines femelles.